Bon dia a tothom. Anem a començar el Festival de Nadal d'enguany, que representarem els alumnes de l'escola. Us volem demanar que reservéssiu les quatre files de davant, banda i banda, per xiquets i mestres. Per favor, no passeu per davant de l'escenari mentre duren les representacions, per tal que es pugui veure bé, ja que estem gravant el festival per poder penjar al bloc de l'escola. Podeu posar-vos als laterals. Aquí al costat tenim exposada la cistella que rifarem en acabar. Donem les gràcies a tots els comerços del poble que han col·laborat en bastir aquesta fantàstica cistella. Així com també agraïm a tots els participants comprant-nos els números per la rifa. Us recordem que els diners que hem recaptat venent els números ens serviran per comprar el material que utilitzem per fer els productes de la cooperativa que vendrem per Sant Jordi i a la Fira del Poble. Anem a començar ja el festival, el que actuaran en primer lloc els més petits, però no són els de l'escola. Seran els dels llars infants, petits genis, que ens ballaran una cançó. Aquí és Nadal i estic content. Aplaudiu-los ben fort.